Hola, hola. Ui, monitores. Hola, sí. Sí, un, dos, tres. Sí, un, dos, tres. Sí, hola. Sí. Què valor de contracte, vostè? Ja està arreglat allò de dos, però ja està arreglat, eh? Sí, ara hem quedat per recepció, que us hi donaré, bé? Què dieu, hola, bona tarda, què fem? De peces orgàniques de diferents colors. Les mànegues i el coll estan fets de tires de paper torçat per poder formar el ganxet. Faldilla, amb sensació del colxat. Abric, format amb petites tires de paper torçat per aconseguir la sensació de pèl. La seva forma és a base de grans mànegues. La tasca del jurat consisteix en puntuar els vestits d'acord amb el disseny i l'originalitat per una banda i el tall i confecció per una altra. Per tal de poder puntuar cada vestit, el jurat mira tots els vestits un per un per puntuar el disseny i l'originalitat i també la imatge, el calçat i els complements que vagin d'acord amb el vestit. I a continuació els revisen per puntuar el tall i la confecció. En aquesta revisió comproven el cosit, que no s'hagin fet servir pegaments o similars ni materials adossats o bé dissimulats fora del paper per donar textura, caients, etc. Un dels membres del jurat és tècnic en paper. Aquest senyor, abans de començar la desfilada, ha revisat les mostres dels papers que s'han utilitzat per la confecció dels vestits. Fa les proves necessàries per comprovar la composició del paper i puntua, si cal, en negatiu, la utilització de materials fora del paper. Era de la mitologia alemanya que recollia els cossos dels herois en combat per portar-los al paradís. Confeccionat a mà i a màquina, paper crespó trenat, torçut reforçat amb entreteixits de paper, paper tallat per imitar pells. En els vestits de fantasia es valora molt especialment, a part dels cosits i la confecció, el treball i la definició final del que la modista ha volgut interpretar al crear el model d'acord amb els detalls de la fitxa d'inscripció. A part del treball artesà i del tall i la confecció, en els vestits d'època es té molt en compte el treball de recerca de documentació del vestit que es vol confeccionar. Així, en el moment de la desfilada, al fer els comentaris del vestit, es situa l'espectador en el personatge i en l'època en què es van produir els fets. Thank you.
Per mi és una nit especial. És una nit especial perquè em fa moltíssima il·lusió veure en directe el que veuré, que són vestits de paper, perquè avui es celebra la 35a edició del concurs nacional de vestits de paper i la 37a de vestits de paper de Mollerussa. I el que anem a veure ara és una cosa, un esdeveniment que gràcies a la il·lusió d'aquesta ciutat, gràcies a la creació de moltíssima gent, a la paciència, a les hores de treball, continua fent-se. Ara mateix veurem actualitat, després fantasia i després època. Comencem amb l'actualitat. És de paper crespó. Un gosset foradat amb un top de punt de mitja i el paper, atenció, el paper que estan veient ha estat tallat i torçat a mà. Podeu comprovar del vestit unes grans flors en relleu del mateix estampat. És la gardenia, una color que no oblidarem mai després d'haver vist aquest vestit per a grans ocasions. Jaqueta de línia ampla de mànega renglant i tira al coll. Tot ell, com ara comprovaran desplegant aquest misteri de nudos, aquest vestit que porta aquest preciós abric, confeccionat amb tires de serpentines de dos colors i amb llista de nudos. Tot fet de paper, lila i blanc. Confeccionat amb tot de ganxet que acaba formant un encreuat a l'esquena. També porta una mini pantaló curt o short molt senyit. El top i pantaló estan fets de fil enrolat treballat amb ganxet i formant ratlles horitzontals. Atenció a la motxilla que té. De colors, dels mateixos colors del vestit i fet tot, absolutament tot de paper. Perfectament la naturalesa dels antics, com es podrien fer aquells vestits de fulles, però està fet de paper, conjunt de pel·lícula llarga, asimètrica, rodada amb aquests motius florals, el coset molt ajustat, amb passamaneria entrellaçada i fines perles. Pel·lícula acabada en punta, tot i treballat amb anelles. Anelles de diferents mides, com poden observar, sobreposades amb dos colors fent contrast, el daurat i la lila. S'han utilitzat, atenció, per aquest vestit més de 3.000 anelles. Però porta complements, estan veient un xal meravellós també fet d'anelles. I aquesta obra d'art de Jan ha estat elaborada per la budista Carme Muntanyes Roig, d'Amposta, Tarragona. Una seducció tenyida de verd. El vestit conforma tres peces. Una de les peces és un top senyit, botonat al coll, i amb les espatlles al descobert. La tercera que estan veient i que ara es treu, aquesta model és l'abric, tres quarts fet de ganxet de color verd oliva i de crepé. I atenció als pantalons senyits amb obertures laterals i amb dos cremalleres al davant que fan de botonada en forma de biaix.
amb una dona atrevida, independent. És un vestit de nit negre. Que atenció, com s'han aconseguit aquestes tonalitats en aquest paper? Doncs atenció, perquè s'han aconseguit amb lleixiu. S'han pogut fer aquestes ratlles, estampat, ratlles diagonals, que li dona un to diferent, com de cel. Les joies també estan a joc. Gemma, la modista és Maribel Merino Ruiz, de Barcelona. Crespo, color mostassa, tallat a tires d'un centímetre, reforçat amb fil zigzag. Treballat amb punt de rei de pescar. La mar, ens porta la mar, ens aboca la mar de nit, aquelles nits a la platja, amb aquest vestit transparències. És un vestit que perfectament ens pot portar aquesta moda del revival que porta la dècada dels 50, ara mateix a la nostra dècada, la dècada dels 60, el mateix pentinat. Un conjunt de vestit i abric, de punt de línies senzilles, molt versàtil. Confeccionat amb paper crespó negre i folrat amb friselina, pintat amb pintura americana blanca. Com a complement, aquesta ona musical. Vestit que juga amb dos colors, el negre i el granate. Inspirat en colors orientals, acompanyat de capa, i amb un disseny molt juvenil. Vermell, negre, blanc. Està confeccionat, atenció, amb 84 peces. Peces de paper pinotxo, totes elles, i de 8 centímetres. Permet suprimir tota classe de pinça, aconseguir tornejar la figura de la model. La capa, el conjunt de vestit, consta de 21 peces a la capa. De paper pinotxo, negre, vermell, blanc, tot ell, Xangai, Cirera, Cerdanyola, Barcelona. Moderna, atrevida, juvenil. Un vestit fet tot d'una peça, així, tal com raja. Fet amb moltes aplicacions de diferents colors. I com a complements veiem les joies a joc. Helena, elaborat per Maria Mercè Romeu, Prenafeta de Bellpuig, Lleida. Basat en les passarel·les d'alta costura francesa. Està confeccionat en paper pinotxo. Un paper pinotxo que s'ha buscat l'efecte de metal·litzant, que poden veure per la brillantor del teixit, i fresalina, també de paper blau. Els artistes de Blau Nit és el taller de costura Marsol al Vendrell, Tarragona. Vestit, evidentment, de nit, per una gran ocasió elegantíssima. Faldilla de tal baix i a baser bordat pel darrere i el top pel davant i pel darrere amb tirants encreuats. Atenció davant del vestit perquè el brodat que veuen és brodat amb plata, paper de plata. La cua de la núvia, el vestit que esdevé tot de plena el vestit amb volantets. El cos és un corpinyo amb negre i està tot brut. Rosa Romeu, Prenafeta de Mollerussa, Lleida, ha elaborat aquest vestit. Tot confeccionat amb paper de crespó, taronja, diferents tonalitats d'aquests colors, la fantasia de Sílvia Arroyo Tomàs d'Amposta, Tarragona.
model i que s'acaba al darrere. Està composat per una gran anella jugant amb el verd i el blanc d'espiral. El vestit està format per un petit cos i la faldilla acabada amb una petita cua. Com poden ser trenes, fulles, esferes fetes amb paper enrolat molt laboriosament. Són un conjunt d'abstraccions de diferents tonalitats creades amb paper de cera.
conjuntament els nostres avantpassats hauran portat vestits com aquests que estem veient, vestits d'època. Tornem, doncs, a l'aristocràcia, al luxe, la sensació de senyorialitat i tornament de totes joies, un tocat i un bastó que no poden veure és típicament reial. Gran quantitat de fulles, unes dins de les altres, de diferents colors,
de tres colors concretament, donant-li un aire de vitalitat, de frescor primaveral. El cos ha estat fungit i decorat amb fil de paper, acabadetalls i complements, patiment d'Amposta Tarragona i que ens posa el punt final d'aquesta 35a edició de Vestits de Paper. Amb tant paper, amb tants vestits, jo crec que ens falta una cosa, que és l'espectacle. Aquesta nit, l'espectacle el farem mitjançant la dansa. Com se sent? Jo no fa 37 anys que ho veig, però sí que porto 14 o 15, no? I com el paper, que fa molts anys que existeix i que funciona per moltes coses, doncs també el paper que té el Mollerussa o que té aquest certamen és així plurivalent. És a dir, pot interpretar molts papers, serveix per dir moltes coses, però sobretot al darrere hi ha un gran esforç i un premi molt brillant, una presentació molt brillant. I això és el que és aquest certamen, un gran esforç i una presentació molt brillant per una ciutat que amb molts altres certàmens també fa molt bé. Moltes gràcies. Seguim amb el primer premi. El vestit Oasis, confeccionat per Conchita Paesa.
lliure l'ocellet, símbol del concurs, el senyor Marc Solsona, regidor de Cultura. Lliure el guardó i imposa la banda de la ciutat l'il·lustríssim senyor Toni Bosch Miquel, alcalde de Mollerussa. Ja tenim el primer premi de la primera categoria. Has vist bé aquest vestit, Mare Natura? Si no l'han vist bé, el poden veure, perquè és el tercer premi de la categoria Fantasia. Mare Natura, confeccionat per Grup 9. Lliure el guardó, l'il·lustríssim senyor Ramon Maria Guiu, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Segon premi de la categoria Fantasia, el vestit Contrast, confeccionat per Grup Mir. Lliure el guardó, l'il·lustríssim senyor Josep Pont, president de la Diputació de Lleida. Primer premi, el vestit Valquíria, confeccionat per Ies Quintàvols. Lliure l'ocellet, símbol del concurs, el senyor Marc Solsona, regidor de Cultura. Lliure el guardó, imposa la banda de la ciutat il·lustríssim Toni Bosch Miquel, alcalde de Mollerussa. Els premis als vestits de la categoria Vestits d'època. Tercer premi. Eugènia de Montijo, Lluïsa Roig Aguilar, d'Amposta, Tarragona. Il·lustríssim senyor Ramon Maria Guiu, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Segon premi vestits d'època, el vestit Madame de Montsier, confeccionat per Paquita Pagà Climent. Lliure el guardó, l'il·lustríssim senyor Josep Pont, president de la Diputació de Lleida. El primer premi de la categoria Vestits d'època és per Redoble de Tambores, per favor. El vestit Lady, confeccionat per Conchita Paesa. L'ocellet, símbol del concurs, el senyor Marc Solsona, regidor de Cultura. Lliure el guardó, imposa la banda de la ciutat l'il·lustríssim senyor Toni Bosch Miquel, alcalde de la ciutat de Mollerussa. Que tots vostès hàgiu vingut aquesta nit per veure
i gaudir d'aquest gran esforç de tots els vestits. Un aplaudiment molt gran per tots els altres que s'han quedat sense premi, però aquest és el gran premi. Per cloure l'acte, demanaria la presència de l'il·lustríssim senyor Toni Bosch, alcalde de Mollerussa, que ens adreçarà unes paraules. Molt bona nit a tothom, president de la Diputació, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell, autoritats, senyores i senyors. Gairebé quan la Sandra Berneda, la presentadora del concurs, ens ha saludat a l'inici, ha dit molt resumidament i molt breument tot allò que condensa aquesta nit. Són 80 anys que aquesta sala, que la sala del Teatre de l'Amistat, està al servei de Mollerussa, està al servei de la fantasia, del teatre i d'actes com aquest. Són 35 anys fent el festival, el concurs nacional de vestits de paper de Mollerussa. 37 també, tal com diu ella, en un àmbit més local. Aquests vestits, aquestes fantàstiques creacions que hem vist avui aquí, ens pot servir per explicar quins són els projectes, quins són els futurs, quina és la fantasia que tenim nosaltres per aquesta sala, que tenim nosaltres per aquest municipi.